Doncs estem desenvolupant una activitat que vindria a ser una gincana amb l'ús de dispositius mòbils. El que es pretén és que a través dels seus dispositius mòbils puguin descobrir la ciutat, doncs una ciutat que per ells és la gran ciutat de referència i que aleshores a partir d'unes targetes ells han d'anar a cada punt i desenvolupar un seguit d'activitats. Per exemple, tirar una fotografia, fer un mannequin challenge, recitar alguna poesia, és a dir, tot relacionat amb aquest punt. I bé, d'aquesta manera pretenem que els alumnes puguin descobrir aquesta part de la ciutat que no coneixen. El Temple August queda más allá. Un minuto. Estaba. Chica, estaba en bici a un minuto. En bici. Hay que alquilar una bici. La Portal de l'Àngel, el carrer Portal no és. Ja. Ja ha vingut la Polònia. Ens ha tocat al Temple August i hem vingut i amb una aplicació de realitat virtual amb una targeta que ens han donat, el QR que està a la targeta, l'hem de mirar amb l'aplicació i llavors ens diu el que hem de buscar, en plan, com una prova que hem de fer. I, per exemple, a nosaltres ens ha tocat buscar com es deia aquest temple fa segles, en llatí, i també quins arquitectes el van construir i ja està. Llavors hem de canviar, quan acabem això, hem d'anar a un altre lloc. El miracle. El miraculum, tia. A ver, Entre paréntesis el miracle, chica. El Face no list. Jo us faria una... Teatre mitjà, la leche. O sigui, captura de pantalla. Pensareu que per ells és fàcil, en realitat una part sí, perquè és l'ús de l'Instagram i és de l'ús d'aquestes xarxes socials que ells utilitzen quotidianament, però també hi ha coses com realitat augmentada que ens està desenvolupant la Universitat Politècnica de Catalunya i altres aplicacions de geolocalització, hi ha una guia de transport urbà en el qual els nens poden saber quan van a un punt, doncs, quin és el millor sistema per anar-hi, si amb autobús o si amb metro. I és un dels objectius, que els nens puguin moure per la ciutat i que a la vegada la descobreixin. Nosaltres som de Manresa i no sabem ben bé tots els carrers i tot, però amb l'ajuda de les aplicacions la veritat és que ens estem movent bastant bé, encara que a vegades tenim una mica de liu, però ens estan anant bastant bé i sobretot amb l'aplicació del Google Maps. Ui, al costat del dret de la porta renaixentista de la Casa de l'Ardiaca, es dona descobrint l'origen. A les classes sí que el professor ens havia explicat més o menys el que havíem de fer o el que no, quins, per exemple, els hashtags que havíem de posar a les fotos i tal, i els llocs on podríem anar, els llocs si estaven molt lluny, si estaven més a prop, però sí, ens ho havien explicat bastant. Sí.